Últimament, els adults parlen molt de crisi, de dificultats, però també de canvi de valors, de justícia social, de solidaritat. Us agafeu fort, sobretot no us deixeu anar, d'acord? Això és la seguretat que li donareu una a l'altra. Si una cau, l'altra l'aguanta. Escolta, Laura, t'has de fiar d'ella i tirar més enrere. Però, i els més petits? Què en pensen? Com ho veuen? Avui tots mirarem els valors amb ulls de nen.